Ho hem de dir-ho perquè estic convençut que aquest acte d'avui farà història, perquè és un acte d'avantguarda. És a dir, per primera vegada el nostre país està a l'alçada del debat que hi ha al Regne Unit, que hi ha als països desenvolupats, amb un instrument que és una calculadora de carboni que està feta en col·laboració amb Multi Mitchell, que és una persona experta en aquests temes, i que d'una o l'altra ens fa sentir que estem en una Europa que es comença a preocupar per l'impacte climàtic i que això té una petita biografia i una petita història. El passat mes de novembre es va presentar Per un bon clima. Això es va fer amb l'Observatori Climàtic que es va celebrar a València. El motiu és que hi havia la reunió del grup d'experts sobre el canvi climàtic de les Nacions Unides, el famós IPCC, i que hi havia unes jornades alternatives a les convencionals que intentaven donar un punt de vista de participació social en el tema del canvi climàtic. I allà en una de les seves sessions es va parlar de la importància i la necessitat de disposar d'una calculadora unificada de carboni a la direcció de tenir instrumentals per actuar, i es va remarcar aquesta idea i 6 mesos després ja el presentem com a forma de llibre. Probablement si a la primavera haguéssim tingut aquest llibret, tota la publicitat, aquest bombardeig publicitari que hi ha hagut de la indústria automòbil, del que s'anomenava la segona fase del maquillatge verd, la primera es va produir el 92, no s'haguessin atrevit a fer-ho perquè haguessin quedat ben marcats amb tot el que significa l'economia emergent del canvi climàtic, l'economia del diòxid de carboni. El diòxid de carboni no és res més que el termòmetre del nostre temps. No mesura l'impacte ambiental de qualsevol producte, servei o activitat, sinó mesura el seu impacte climàtic. Per això existeix la petjada ecològica, per això existeix la motxilla ecològica, per això existeix la petjada energètica. Són diferents instruments dels quals el CO2 ens marca el termòmetre del canvi climàtic. Per què? Perquè és el gas més important que contribuïm en aquest procés de canvi climàtic per un costat i per altra banda perquè és el més fàcil de mesurar a temps real. Això ho explica d'una manera clara el glossari d'aquest llibre. La importància era que una bona idea coincidia amb l'entusiasme que ha manifestat el CATS, que ja va manifestar en el procés d'edició de l'anterior llibre, i també amb la constància de la Fundació Terra. I era fàcil entendre com l'Observatori Climàtic estava realment amb qui havia d'estar, que és amb l'única administració pública destinada, dedicada a promoure el debat, a promoure el coneixement i a compartir-lo en un procés participatiu, que és el Consell Assessor per al Desenvolupament Sostenible, i a la vegada amb la constància de la Fundació Terra, que amb Jo Soc la Solució concreta també un pla d'acció sobre el clima. En aquest sentit, la filosofia que hi ha darrere del llibre és molt senzilla, és CRC. De la mateixa manera que hi havia les 3 R's i sempre amb l'afegitó seguint aquesta jerarquia, calcular, reduir i compensar és un procés. És un procés de transformació real. Si no calculem, els bons gestos ambientals queden en la bona voluntat de la gent. Per tant, no sabem quin és l'impacte del canvi, cal reduir i cal compensar. I en aquest sentit, jo crec que estem davant de la resposta al problema de l'acceleració econòmica. No podem pronunciar la paraula crisi, però sí parlem d'acceleració, o sí que parlem de vaques engreixades excessivament, amb un greix, i estem parlant d'una bona dieta. Una bona dieta que té el suport del govern del Regne Unit en aquests moments. Tothom que visiti un supermercat veurà que hi ha molts productes que tenen un distintiu, que és la petjada aquesta que figura a la portada del llibre, i veurà com hi ha un organisme que regula aquest tipus d'etiquetatge. No sols això, sinó que Tesco, que és una gran xarxa de supermercats, també ho han fet altres en aquests moments, s'han plantejat la necessitat que tots els productes incloguin el seu impacte ambiental, mesurant un producte fresc, la seva producció, el seu processament, el seu envasament, el seu transport, les emissions que comporta.